tothom, doncs comencem aquest ple extraordinari. Hem de dir que del grup del PSC de Can de Segur, el senyor José Luis ha exposat la seva absència, que no podia estar avui aquí. Començarem amb el primer punt de l'ordre del dia. Proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. No cal, no. Funciona allò, no? Doncs proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Ja per part dels grups, per part del PSC, hi ha alguna cosa a dir? Com ha dit el José Luis, el punt segon dels 1.000 euros d'una modificació. El senyor López manifesta que el seu grup polític no està d'acord amb aquesta modificació i creient que s'ha de desestimar a un pla d'ocupació, ajudes de serveis socials i no a pagar ambulàncies, etc. Això anava dirigit a la prova aquesta de Traca Informés, que es va dir que ja es cobrava una subvenció de 2.300 euros i amb aquest diners ja podien haver pagat les ambulàncies. A quin punt és això? El punt segon. No, el punt sisè. El segon. Perquè també ahir ens veu passar el ple, ahir, si tu ja ho sé, crec que se tenia que anar a treballar, jo que no podia ir. Però ho hem mirat molt ràpid també. On posa l'informe proposta de resolució, ha dit el punt segon. El punt segon era donar compte dels decrets d'alcaldia. Ha dit l'informe proposta de resolució. El primer, el segon m'ha dit. Aquí que posa No està d'acord amb aquesta modificació, creu que s'hauria de destinar a un pla d'ocupació o ajudes de serveis socials i no a pagar ambulància. I això no es va Això posa que anava dirigit a la prova de Traca Informés, que ja es cobrava la subvenció de 2.300 euros. És el que ha dit que també va posar, no sé si és que no està posat. El senyor manifesta que no només es paguen ambulàncies, sinó que també es fan moltes activitats esportives, manifestacions que subvencionen cada pedalada, l'ordre nòrdica, tal. La modificació de Sí. Bueno, tu dius, i no pagar ambulàncies i què més? Digue'm què més. A veure, la modificació manifesta que el seu grup polític no està d'acord amb aquesta modificació i creient que s'hauria de destinar a un pla d'ocupació o ajuda de serveis socials. Això ja ho posa. Vale. I no a pagar ambulàncies. Això també ho posa. Sí? I això anava dirigit a la prova de Traca Informés, que ja cobren la subvenció de 2.300 euros. I amb aquests diners ja es podien haver pagat ells les ambulàncies. Aquest comentari... Aquest potser no està posat. Però jo ho entenc. Aquest comentari està dirigit en referència a la prova què? Traca Informés, sí. Traca Informés, que què més has dit? Què més has dit, Lourdes? Que ja té els seus ingressos? No. Que ja té la subvenció de 2.300 euros. I amb aquests diners ja es podien haver pagat ells les ambulàncies. Que ja té una subvenció de 2.300? Sí. Vale. I després posa el punt segon, també posa l'informe de la proposta de resolució, quan es diu que cada reunió amb Esquerra sobre l'emplaçament de la pista esportiva, que va ser Esquerra qui va dir que es tindria que tenir una reunió amb nosaltres també, ja que som el grup majoritari. Pot ser? També que cada reunió amb Esquerra és un emplaçament de la pista esportiva. Que nosaltres, sinó que també vosaltres ho heu dit. I per part nostra, en aquest tema ja està. És que no sé per què no s'ho nomenades. 9, 10. Doncs és a la pàgina 10, afegim cada reunió amb Esquerra Republicana i és el que posar com a reunió que també havia sol·licitat el mateix grup d'Esquerra. No sé. És una cosa que vas dir tu, no? No, això ho va dir. Va ser Esquerra qui va dir que es tindria que haver tingut una reunió amb nosaltres també, a part ja que va ser Esquerra qui ho va dir. Sí, però això es va dir en plens anteriors.
I en el ple passat, Sí, el José Luis, recordo, que va comentar que, doncs, que no que jo com a alcalde no l'havia convocat en el ple, sí. que inclús Esquerra havia sol·licitat en plens anteriors. Bueno, pues Que és així? Penso, que sí? És així. És una mica, sí, és una mica que si posa el que deies tu en aquí, que ara no sé com era, que posa que també que cal una reunió amb Esquerra, això que és una cosa que ha suposit José Luis, sobre l'emplaçament de la pista, que això és una cosa que Yo no leí nada sobre la pista, por eso que la complementar. Está bien que la pista es fácil, pero en realidad es que esto no ho va dir el grup d'Esquerra. Sí, bueno, sí. vale. Però que també hagués volgut que es fes la reunió, tal com ja també havia dit el grup d'Esquerra. Clar, això sí. Vale. Això sí. Yo voy a una esmena que... Un segon, perdona, em permet un segon? Sí, perquè és que Quan toqui el nostre grup. va dir que també hagués de fer... Sí, no podem. Sí, si no... Tal i com ells mateixos havien sol·licitat. Sí. Vale. Ja està, David, gràcies. Alcalde, perdó. Per part del grup del No, PSC ja ja està? Vale. Per part d'Esquerra? No? Per part de Niu? Bueno, només notificar que l'entitat que organitza el 3 de Barcelona no va rebre els 1.300 euros de subvenció, com es diu, va rebre 1.750. Sí, però ara no parlem de... Sí. Però Bueno, és igual. No, Això... es va dir o no es va dir? es va dir en el seu Sí, jo moment. crec que ho va dir també i que inclús van dir, bueno, perquè posava D'acord. 1.700 o depèn del que Sí, es era podia el arribar a pagar, 70%, però es el podia arribar a pagar 70% 2.300. Vale. Pot ser, veritat, que posa això per junta del govern? Hauries d'afegir, No el és- regidor va dir... Sí, exacte. Sí, sí, és veritat. Torna-m'ho a dir, sisplau, David. Que era 1.750. Queden? 1.750. El 70% de 2.750. Que va rebre el trail. L'Associació Esportiva No. Sí. i Cycling que organitza el tren de Forners. Vale. Vale, sí, clar. Correcte. Vale. Una esmena al punt 6, la proposta d'aprovació inicial d'un expedient de modificació. Ho passo per escrit, perquè així saps Sí. el que faltava. Vol llegir-me? Alessi, en un paràgraf havia estat parlant de la senyora Rivera, després el senyor López, on comentava que la Generalitat mai havia pagat bé i arrel d'això l'alcalde va fer el comentari de que per poder rebre els cobraments dels ajuts s'havia d'haver presentat els comptes a temps, que és el que havíem fet. Vale. És això que t'he posat en groc. Vale. D'acord. No hi ha res més? No. No, doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Molt bé, doncs passem al segon punt de l'ordre del dia. El segon punt de l'ordre del dia és proposta d'aprovació del plec de condicions tècniques i del plec de clàusules administratives particulars per a la contractació de les obres corresponents al projecte titular Projecte de coberta de la pista polivalent i adequació de l'entorn a Cànoves i Samalús, mitjançant procediment obert simplificat, oferta econòmica més avantatjosa i diversos criteris d'adjudicació. Vale. Llegeixo la... Llegeix la proposta. La proposta diu... És una proposta de l'alcaldia, diu a la vista de les característiques de l'import del contracte de portar a terme les obres del projecte de coberta de la pista poliesportiva i adequació de l'entorn a Cànoves i Samalús s'opta per adjudicació mitjançant procediment obert simplificat. El pressupost de licitació de la totalitat del contracte és de 305.857,46 IVA exclòs i l'import sobre el decret IVA és de 64.237,07. La classificació estadística de productes per activitats de la Comunitat Europea del seu codi CPA 4522.1 i codificació corresponent a la nomenclatura de vocabulari comú dels contractes, els del TPV i el TPV bàsic
2, grup 3, categoria B, de conformitat de la prevista al Real Decret 773/2015. Per examinar la documentació que l'acompanya, l'informe de secretaria, de conformitat amb l'establert de la disposició addicional segona de la llei 9/2007 del contracte del sector públic, per la qual es traslladen a l'ordenament jurídic espanyol les directrius del Parlament Europeu i del Consell, es proposa al plenari aprovar l'expedient de contractació mitjançant procediment obert, simplificat per l'obra projecte de coberta de la pista poliesportiva i educació de l'entorn a Canales Malús, convocant la seva licitació. S'ha d'aprovar la despesa que està tipificada en aquest pressupost de l'exercici 2018 vigent a l'aplicació 63.202 amb un import màxim de 400.000 euros. 300, aprovar els plecs de clàusules administratives particulars i prescripcions tècniques que regiran els contractes. 4, publicar anunci de licitació en el perfil del contractant amb el contingut contemplat a l'annex 3 de la llei 9/2017 del 8 de novembre de contractes. I 5, publicar en el perfil del contractant tota la documentació integrant de l'expedient de contractació, particular el plec de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques. La documentació necessària per a la presentació de les ofertes ha d'estar disponible des d'aquest dia de publicació de l'anunci de licitació. Designar els membres de la mesa de contractació, publicar la seva composició en el perfil del contractant, sent president Josep Codina com a alcalde president de la corporació i com a alcalde el senyor David García, regidor responsable de l'àrea d'urbanisme, Francesc Serra, secretari interventor de la corporació, el senyor Manel Manga, secretari municipal, el senyor Jordi Alabau, el funcionari enginyer del Consell Comarcal i secretari de la mesa, la senyora Neus Torres i Llavors. Bé, bueno, resumint doncs una mica, doncs ja fa molt temps doncs, i des del nostre grup i altres grups també, doncs, també ho creiem així, doncs, que es havia de fer doncs, la coberta de la pista. Per tant, la coberta de la pista és una obra per al nostre municipi important, econòmicament important i ha costat, però bé, però ara hem començat i crec que en els propers mesos doncs, la podrem veure com hi treballen i com la tenim feta de cara a la primavera. El cost total de la pista, tot i que el secretari doncs, ha dit a la base doncs, i a l'IVA, doncs, el cost total de la pista és de 370.087,53, això és el que contempla el projecte. S'han fet unes bases però concurs realistes, és a dir, realistes què vol dir? Que el tècnic doncs, que ha fet el projecte s'ha basat molt en preus reals de mercat. Per tant, nosaltres aquí doncs, evidentment estem fent un concurs i es presentaran les empreses que vulguis, però no esperem doncs, en aquest concurs unes grans baixades de preu. Per què? Perquè en aquest concurs no es valora tant la baixada de preu, sinó que es valora més tota la part tècnica, també es valora evidentment el preu, evidentment. Això ja està establert per una puntuació, que el preu té una puntuació de 6 punts, el termini de garantia té 2 punts i la reducció d'execució té 2 punts més, però sí que si hi ha una baixa important, els tècnics ja està contemplat aquí en el d'això, que hi ha una fórmula per calcular perquè no sigui una baixa temerària, perquè ens podríem trobar doncs, que se'ns presentés una empresa ens fes una baixada temerària, si ens centréssim només que guanya el concurs qui fa l'obra més barata, ens podem trobar amb una obra mal feta o amb una obra inacabada. Per tant, que hem intentat doncs, amb aquest concurs ser bastant realistes, que es puguin presentar les empreses, que les empreses puguin executar doncs, l'obra en el temps que se'ls demana, si hi ha 6 mesos de temps per executar l'obra, tot i que la reducció suma punts, ja ho he dit abans, si redueixen per cada mes que redueixin guanyen 2 punts. Però abans de fer tot això doncs, s'ha parlat amb algunes empreses que es dediquen al sector per preguntar-los si per fer l'estructura de fusta ja és suficientment temps 6 mesos o menys de 6 mesos. Totes ens han contestat que sí. Per tant, perquè nosaltres podíem, per la pressa de fer-ho, per voler-ho tenir abans, podíem haver posat aquí en el concurs 3 mesos i després qualsevol empresa diu que això que no és viable, que és impossible en 3 mesos fer aquesta estructura. Per tant, hem intentat doncs, ser el màxim realistes possible i que les empreses doncs, es puguin presentar. Poca cosa més hi ha a comentar sobre el concurs, sobre el plec de clàusules. Hi ha tota la part tècnica que això jo
no hi entenc, i que si els tècnics són els que d'això, els que han de valorar i els que han de mirar. I bé, no, jo no sé si per part dels grups hi ha algunes preguntes a fer. Jo, a veure, primer dir que quan es presenta el ple extraordinari, que menys que trucar, perquè és el millor José Luis, en compte d'anar-se avui que tenia que anar, també podia haver anat ahir i estar avui també aquí. Això no costaria res tampoc de fer una trucada. Tampoc ens han trucat per decidir sobre el tema aquest que va dir Esquerra, ja que som part afectada, o sigui, hi ha una part afectada del tema d'organitzable, com ja sabem. També som el grup majoritari, que també jo crec que tindríem que haver estat en un projecte, i a part que nosaltres també ho portàvem en la nostra campanya. I també a dir que ahir a les 9:30 vam rebre del matí el tema de l'acte del ple. Fa una setmana el projecte, 459 pàgines i 26 del ple de clàusules, per pocs dies per mirar-ho tot, i per nosaltres ha sigut una mica més treballant i feina. Un dia també de festa, ha sigut una miqueta. Però tot això he mirat 4 punts, més o menys, vale? A veure si ens podries... Jo he pensat també, el tema de descarregar material, els camions amb les cubes i tot això, he vist que ara heu fet aquí, que queda molt maco, el tema dels col·legis, l'aranya, tot això. Però clar, jo pensava, no sé, perquè ara que estic a fer això, potser aquest espai, no? Jo crec que seria millor haver-ho fet després de quan estava la pista feta. Això és una de les coses que m'ha vingut al cap. Tema de neteja dels camions de formigó, quan es comença a fer tot el formigó i tot, on es farà a la neteja del camió allà mateix, perquè no hi ha un clavegueram que vagi directament aquí, no sé. El tema de llum contractada per tots els focus i tot el que va. S'ha pensat en contractar més potència, ja que sempre tenim el problema dels fanals de l'Avinguda Pros i tot això. Això és una cosa també que estan mirant. Hi ha una cosa també que posa que es posen rajoles de ceràmica per fora i per dintre, no sé a quin puesto. Tenim l'experiència de la taulada que hi ha als vestuaris ara mateix, que sempre estan trencades, estan no sé què, no sé si potser es podria posar un altre material que si no fos això. Vale. Després a la pàgina 190 hi ha uns tubos que posa per l'aigua pluvial i altres... Del projecte. Del projecte de les 450 i pico. Del projecte, no del Sí, ple. sí, no del ple. A la pàgina 190 posa que hi ha uns tubos per aigua pluvial, correcte, i altres per residuals. La pregunta és, s'ha contemplat també tindre un dipòsit per a la recollida d'aquesta aigua pluvial i aprofitar-la, ja que he vist que també l'entorn i tot serà de gespa? Vale. Anirà també tota l'aigua aquesta pluvial i l'altra residual tot. Els tubos ja existents que van al clavegueram tindrà el mateix diàmetre o es posarà més gran ja que s'acumularà més aigua també de la taulada? O sigui, són preguntes, perquè ja no és el que hi ha al ple o el que hi ha aquí, és preguntes del que hi ha realment, vale? O sigui, no té res a veure, nosaltres tenim les 400 i pico d'això, de fulles, del que hi ha, que està molt bé, sinó el que hi ha existent, si hi ha prou amb el que hi ha. Després, el tema de llums, també m'he fixat, posa fluorescents de sòdio de dins dels lavabos i vestuari, fora dels pilars i al sostre, projectors de 2.000 watts, vapor i mercuri, projectors de 1.000 watts de sodi a pressió alta, projectors fins a 180 a pressió baixa de sodi. Llavors la meva pregunta és, per què s'ha fet tot de leds ara mateix al col·legi i en canvi aquí es posarà de sodi i mercuri? Una altra pregunta, no sé, també m'assusta, no sé. Vale, no sé, a veure, que sí. Si voleu nosaltres el que farem també seran les al·legacions, però ja que he vist això i que hem tingut que estar també tota estona aquí mirant, dic que menys que dirà amb el ple, no? Amb el ple. Hi ha moltes coses que es queden, no sé. Clar, és que aquí hi ha una mica potser de confusió, és a dir, perquè esclar, estem parlant de la il·luminació de la pista, estem parlant de la recollida d'aigües de la pista, estem parlant de l'entorn, si serà gespa o no vol dir que hagi de ser gespa, perquè potser no la foto han pintat verd, però bueno, és igual, de verd ja ho és. Però clar, és que això no és el tema que estem tocant avui. Avui estem fent un plec de clàusules, de concurs, no estem parlant del projecte avui. És que les al·legacions que vostè em diu que presentarà és que es havien d'haver presentat durant el mes d'agost quan hi havia exposició pública al projecte.
Era llavors que era el moment de presentar al·legacions tècniques de dir aquest projecte, la canalització d'aigua o l'estructura o no sé què, nosaltres considerem que no és suficient o que no... Però esclar, ara... Però jo sé si el projecte que l'hem tingut fa una setmana. No, el projecte ha estat... El projecte els 400 i... No? El projecte està a exposició pública tot el mes d'agost, fins al dia 28 d'agost ha estat a exposició pública. No, sí, això inclús es va parlar en el ple anterior aquí, que hi va haver algunes preguntes, que va sortir el comentari aquest de que es podia haver fet la reunió abans amb... Fa una setmana van rebre, Carrimé i jo van rebre això, el ple de clàusula, 26 fulles i les 400 i pico. Sí, però això és el plec de clàusules del concurs. I esclar, ara, avui, si parlem del concurs, entenc jo que hauríem de parlar de si a les empreses la puntuació per al preu és baix o és alt, o si... Clar, que són... Clar, però no de l'estructura. De l'estructura. Llavors, hi ha coses com, per exemple, que no toquen ara, però bueno, que són tècniques. Les cubes de formigó, si es netejaran allà o no es netejaran allà. Aviam, és responsabilitat de l'empresa netejar les cubes a un lloc, mai dins una claveguera, netejar les cubes de formigó. Perquè quan el formigó solidifica, en allà sembla que marxi i a 10 metres més avall queda solidificat. Jo ho dic, jo sé, el problema perquè com està el terreny on està agrícola pràcticament i poca clavegueram i poca per això, perquè són coses que d'estar una experiència de 8 anys allà, doncs clar, vas pensant i dius, hòstia, i això, i allò, i l'altre. No, evidentment, el tècnic municipal ha de vetllar perquè les coses es facin bé i no vagin a netejar els camions de formigó a qualsevol camp perdó, o que no aboquin a la claveguera, evidentment, però clar, això és un tema tècnic que avui és difícil de tractar. S'haurà de controlar el seguiment d'obra quan hi hagi el cap d'obra i... No, si més que res aquestes preguntes és per si vosaltres ho sabeu per respondre, perquè com tampoc ho he dit, tampoc hem estat allà ni sabem ni res, no sé si saps alguna cosa d'aquestes. No tenim cap inconvenient, si cal, doncs, a contestar aquestes respostes per escrit, vull dir, perquè clar, jo tampoc no em sé el per què han posat un tipus d'enllumenat o l'altre, no ho sé, són els tècnics, són tècnics. Per la potència de l'alçada. Clar, llavors no ho sé, això no ho sé. No ho sé, jo no ho sé. És com la... Jo pregunto. Sí. No, més que res, que si costa una mica més car, doncs si pot ser de LED millor que no sigui d'aquesta, no sé. Home, evidentment, clar. Però vaja que... Evidentment que sí. Però, bueno, no sé, ja dic, si hi ha dubtes d'aquests, doncs no hi ha inconvenient en què ens entreui unes preguntes i les contestarem. No, si no és per preguntar, jo crec que, no sé, perquè ho tingueu en compte, si només és això perquè ho tingueu en compte, no res més. Sí, esclar. Sí. De 15 dies per les reclamacions... Bueno, sí, per això ara la regidora m'ensenyava l'anterior acte, esclar, que van fer les modificacions de crèdits i una de les modificacions era per això, perquè es havia de fer, doncs, hi havia d'haver la partida pressupostària per poder fer el concurs i va ser quan va sortir aquest debat de la pista i això, perquè el projecte estava ja fet i va ser quan el senyor José Luis López va dir que havíem fet nosaltres el projecte sense haver fet una reunió amb el grup del PSC. Per això, però una vegada penjat el BOC hi ha les 15 dies d'exposició. Bueno, no ho sé, jo torno a repetir, si ens entren unes quantes preguntes sobre no hi ha cap inconvenient en respondre-les. El que passa és que no sé que em corregeixi el secretari si al·legacions ara no poden entrar. Però si són consulta, doncs no tenim cap inconvenient en contestar-les, sí, no hi ha cap inconvenient. Doncs si no, que tampoc és... Sí, home, sí. L'entenc, no? No, ja ho entenc, ja. Si pot fer d'una manera o d'una altra, que els propers han quedat d'això, doncs millor. Sí, que ja sabem a vegades les empreses com fan les coses. Per part del grup d'Esquerra hi ha alguna pregunta? Hi ha diverses coses. La primera és el punt d'aquí a dos plecs, que és la clàusula administrativa que es pugui pagar.
delegada de l'alcaldia. Tengo una qüestió. Abans m'he preguntat, abans d'estar en l'edifici, sobre l'acte de replanteig, en el cas que hi hagi per part de l'empresa hipotecària hi hagi alguna qüestió en les quals no està conforme, això de quina manera podria llavors incidir en el desenvolupament de l'obra, o simplement queda allà constància? No, suspèn, té efectes suspensius. Té efectes suspensius en el sentit que en el moment de que l'empresa constata davant en la replanteig amb els serveis tècnics que hi ha un desfasat, no sé qui podria ser, però qualsevol cosa, evidentment ha d'haver-hi una subsanació i no és per part de l'empresa, perquè l'empresa diu, escolti'm, això no és el que en el projecte deia que tenia que fer. Per tant, aquí és un efecte suspensiu i té un efecte directe per l'administració que ha de subsanar i buscar la manera de que allò encaixi perquè hi ha algun error previ. No, ni se m'ocorreix qui pot ser, però tindria efectes suspensius i evidentment seria ratificatori per part de l'administració. I per tant seria la Junta de Govern local que si hi hagués algun període d'esmena hauria de prendre alguna decisió. Però si sempre quan no tinguéssim modificacions fossin de caràcter substancial, si fossin de caràcter substancial... Sí, sí, coses de que no sé què, que encendem un pam, sí, però si és una cosa substancial hauríem de tornar al ple. Respecte al que comentava la senyora Rivera abans, el projecte es va aprovar per Junta de Govern local i aquesta exposició que queda a la taula fins al 28. Llavors, sí que hauria estat bé, no en aquest cas, sinó en altres, abans i ara, que es tracta de projectes urbanístics, estaria bé doncs igual que una sessió amb els arquitectes o l'equip que ho ha fet per aclarir qualsevol dubte. Algunes de les preguntes que potser vostè ha fet potser entren fora del projecte, algunes entren dintre i llavors va bé perquè quan llegeixes unes coses no s'entenen. Llavors el que també demanaríem és que aquest plat de problemes tècniques es poden portessin a arribar com a aquest departament. Presentarem de les administratives i les tècniques. Tampoc haguéssim tingut temps de dir. Bueno, també s'ha de dir que s'ha convocat un ple d'urgència per plaços. Si tot va bé, quan nosaltres tenim un ajut de la Diputació de 275.000 euros per fer aquesta obra que l'havíem d'haver fet durant l'any 2018. Hem tingut converses amb Diputació, i hem dit que encara esteu a concurs, ja han vist que això ja està en marxa, per tant ens guarden els diners fins que s'acabi el 2019, però clar, ens diuen quan abans del 2019 l'acabeu, millor. Llavors, tot i portant avui en aquest plec de clàusules, si tot va bé i tot vagi bé, vull dir que no ens allarguem els plaços que hem marcat, perquè ja sabem què passa, que a vegades diem, bueno, mira, ara ens tocaria fer, no sé, un ple, o hauríem de mirar-nos-ho amb l'empresa per fer el replanteig d'obra, hauríem de fer, no sé, a mi no em va bé, a mi tampoc, esperem 3 dies, esperem 4 dies, es va allargant. Si no ho allarguem, això podria estar fet per l'abril, si no ho allarguem. Clar, si comencem a dir, aquest ple, per exemple, si haguéssim dit esperem en el ple de final de mes, doncs ja ho allargàvem més. Llavors, clar, interessa fer-ho quan abans millor també, per això, perquè de cara a Diputació ens diuen que eren uns diners d'aquest exercici 2018 que passen al 2019, però quan abans ho tanquem millor. Bé, no sé si hi ha més preguntes, no? Per part del grup d'Esquerra no? Bueno, hi havia un parell de petites coses, però algunes ja les hem comentat. Sí, no. El nom de Sí, de la Neus. les tones i la publicitat que hem preguntat abans. Funcionari del territori, la ciutat. Ja està. Podem posar el nom que... No. Bueno, Si val. us hagués d'explicar alguna cosa del ple que voleu que us expliqui més detalls, us puc explicar en profunditat si voleu alguna cosa. És una cosa. La proposta l'alcaldia diu aprovar l'expedient de contractació. Aprovar l'expedient de contractació o l'inici de l'expedient de contractació? No, l'inici ja està fet. La incoació de l'expedient, sí, la incoació de l'expedient és anterior.
hi ha els informes previs i la redacció i tot això. No, és a dir, l'esperit de contractació és no aprovem això ni aprovem el plet de clàusules, sinó que aprovem això, aprovem el plet de clàusules i traiem el concurs, obrim el concurs. No és només l'aprovació, sinó treure-ho a licitació. Si alguna cosa, si voleu que us expliqui alguna cosa, us ho explico. No? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Molt bé. Doncs, molt bé. Doncs, gràcies a tots. Aquest era l'últim punt